gastronomia, artesania, comerç i patrimoni. Este cap de setmana, Ulldecon acull la Fira de Sant Lluc i el Cicle Patrimonium amb un seguit d'activitats que permeten reactivar el municipi després de l'aturada en l'edició anterior per la Covid-19. Es tracta d'una degustació gastronòmica o un passeig per paradetes d'artesania on el turisme i territori s'uneixen per ser un aparador, data en honor al patró de la localitat. La regidora de festes, Mònica Fabra, ens explica l'objectiu principal la força i les ganes de dinamitzar el nostre comerç i tota la nostra gastronomia. És una manera de que els nostres comerciants puguin exposar els seus productes, que tothom els conegui, i donar eh, l'oportunitat que gent de fora pugui fer el mateix. Pues ajudar a tota aquesta economia, a tots aquests comerços que tenim, a tota la gastronomia, bars, venen d'uns anys d'aquest any passat que s'ha patit molt, i el que intentem doncs, bueno, és pues, bueno, que puguen anar remuntant i viure tots aquesta nova normalitat. Prop més d'una quarantena d'expositors hi participen, una dada superior a les edicions anteriors. A més, el municipi acull una nova edició del cicle Patrimonium, en guany dedicat al 600 aniversari de la consegració de l'Església Sant Lluc i els diferents elements que la conformen a nivell de patrimoni arquitectònic, històric, artístic o religiós. Tots els actes s'han concentrat a la plaça de la Diputació i Casa de la Cultura i Fabra ens detalla els canvis al llarg de les edicions. I estava ubicada, a, a, tenim el polideportiu, a la part de baix, de, a la part del Vicent Aubà, però la fira en si sí no va acabar, no era una fira que hagués, no va tirar endavant i allò on es va ser quan es va convertir en el que és ara. Que és la part que estem situats ara, que està dedicada a la gastronomia, i llavors hem intentat introduir en guany alguna cosa d'antiguetats i tot el que és artesania i manualitats. També les activitats lúdiques i culturals han adquirit una notorietat especial amb la primera caminada solidària contra el càncer o l'entrega de premis del 34 concurs de narrativa del grup de dones.